no hi havia carbó. Els esferrats feia sobre el televisor. La, la, quina colla més original. A Fortià, coincidint amb la Festa Major d'estiu, celebren el Festival Engata't, que ja suma 5 edicions. S'hi combinen grups locals amb d'altres de procedència diversa. Els caps de cartell d'aquest 2011 han estat el Belda i el conjunt Badabadoc, amb versions amb aire, reggae, skyfolk de cançons catalanes molt populars. Per exemple, hi ha un cognom típic català, que és àrab, que és Belda. I avui hem descobert que està fortament instaurat en aquest poble, a Fortià. Aquí teniu les senyoretes Belda de Fortià, que deuen estar espantadíssimes d'haver el seu nom per les parades d'autobús i els fanals i els semàfors. Com molt bé elles saben, Belda, en àrab, modern vol dir vila. Si nosaltres ens diem vila... Quan el sol se'n va a dormir, mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les més sàvies, és per això que torna, potser sí que exageren, tant se val. És així com m'agrada a mi, i no en sabria dir res. L'acordionista Carles Belda i companyia tornaran a l'Empordà el 2 de setembre per actuar al Festival Acústica de Figueres. La que està caient, oh, oh, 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 oh.